són els cinc primers llibres de la Bíblia, que jo els arriba a la Torà, i són els llibres fundacionals d'Israel, els cinc primers llibres. Són la llei d'Israel, i això és el que volíem dir, la Constitució d'Israel. Una Constitució feta a l'antiga, no com ara que és tota freda i tota jurídica, sinó que estaven barrejades coses jurídiques i coses d'història, fets nacionals importants, coses glorioses, no? Barrejat amb lleis, i les lleis les refrenden amb actes curiosos, actes heroics i tal, la sortida d'Egipte i tal, les batalles, la conquesta de la terra promesa i tot això, no? Llavors, doncs, tot això està recollit tot fins que mor Moisès, diguem-ne. Està recollit en els cinc primers de la Bíblia, que són la Torà, i que en aquella espècie de paper que us vaig donar una vegada, és la primera lleixa de totes aquelles que hi ha. Ara tot completeu que és això d'aquí. Són els cinc primers. Que te'n donarem una còpia, farem una còpia. Doncs, tot el temps, tot l'any passat, i doncs res d'aquest el dediquem només al temps de teu, però és clar, també són els llibres més importants, no? Hi ha algú que hi posa el primer de la lleixa segona, que és el Josuè, també el posa dalt, i d'això en diuen l'exeteu, que llavors, que són sis llibres, eh? Alguns el posen, però en realitat ve a ser la idea primitiva que hi havia, doncs era que aquests cinc llibres els havia escrit Moisès, que és el fundador del poble d'Israel, i són intocables. La Torà, que diuen els jueus, la Torà. És importantíssim. I que no deixen llegir la Torà, no? No ho sabia, això, jo. No ho sabia. Jo tampoc. No. Jo no ho sabia, potser. Segur, és molt probable, però no ho sabia. Va sortir molt bé. Ah, sí? Doncs, és curiós que en el temps de Jesús, doncs hi havia els saduceus, que era com un grup religiós, molt, el més influent de tot, la gent de Tenevidal, i sacerdots, i aristòcrates, els saduceus, que eren els que tenien quasi bé en monopoli la presidència del Sanedrí, o sigui, el suma sacerdot, el suma pontífic solia ser quasi sempre saduceu, que avui sí, quasi bé sempre. I aquests saduceus només creien com a llibres inspirats, és a dir, com a llibres sagrats, autèntics, aquests, els cinc primers llibres. I tots els altres els consideraven comentaris, però que no eren importants. En canvi, els fariseus ja baixen molt més avall. També els encosta els llibres sapiencials, aquestes els encosta, però aquestes, és a dir, els llibres, diguem-ne, els que posa històrics, els llibres que posa profètics, són acceptats per la majoria de jueus, com a la Bíblia hebrea, se'n diu. Però els saduceus només acceptaven aquests primers. Hi haurà algun cas, per exemple, quan Jesús es troba amb una pregunta que li fa un saduceu, que si Jesús li contesta amb cites del Pentateuc, perquè si no, els saduceus no en consideren que siguin tinguin cap por. I això segur que no ho ha fet Jesús, això és algun cristià que era docte, que Jesús era un pobre això, analfabet de Galilea, era com si diguéssim murciano ara, diríem, no? Doncs, i d'això, i no sabia res d'aquestes coses, però era el que escriu l'Evangeli, doncs ho fa molt. I ara com ho consideren? Perquè també consideren aquests cinc llibres. Sí, el que passa que han moltes més coses a partir d'aquí, o d'aquí que hi ha un altre testament que no l'accepten. Aquests d'aquí cap aquí no ho accepten ells. Però llavors ells tenen uns comentaris. I això últim és el Talmud. I el Talmud és el seu llibre. O sigui, això queda molt lluny, diguem-ne. Però el Talmud està citant contínuament els comentaris anteriors i els altres llibres i especialment aquestes. I el Talmud no. El Talmud és un recull, diguem-ne, de sentències de rabins, és a dir, de savis jueus, de gurus jueus. Bé, doncs, ara veureu una cosa més curiosa d'aquest llibre que ens fa que parla d'avui. Resulta que el nom que diu, el nom del llibre és Deuteronomi. És una paraula grega que en hebreu no sé com se diu, però és la mateixa idea, no? I Deuteronomi vol dir segona llei. Deuteronomos, eh? Nomos és llei en grec, i Deutero és segona, llei segona. Com si diguéssim que tots els anteriors eren els quatre primers que ja hem acabat avui, eren la llei primera i aquesta era la llei segona, la segona llei. I per què se'n deia així? Doncs ara és la història que vull explicar de l'origen del Deuteronomi, que
que és interessant, eh? Però aquesta ha de saber una mica tota la història d'Israel. Us vaig dir que això no us ho tornaria a posar, però us ho he tornat a posar perquè si em dubtava que ho tinguéssim prou present, a més està una mica més clar avui que l'altre dia, el vaig improvisar més molt. I bueno, el que passa és que ho he fet massa junt i això i que tot una mica xaparés per aquí. Però bueno, fixeu-vos què va passar. Suposat que Moisès escrivís els quatre primers llibres, tots aquests llibres del Pentateu, que avui ja s'ha demostrat que és mentida, en temps de Jesús encara els jueus, i Jesús també, creia que Moisès els havia escrit els cinc. Avui dia probablement no va escriure ni una ratlla de cap. Però potser alguna cosa, potser, però segurament no. Està escrit molt més tard. En les corts dels reis de Judà i dels reis d'Israel, que eren aquí, que tros d'aquí, és quan s'escriu el Pentateuc. Bueno, el Pentateuc, els quatre primers llibres, no? I encara no tot. Algunes coses que s'escriuen per més tard i per aquí. Doncs ells creien que estaven escrits per Moisès. Llavors aquesta és la segona llei de Moisès, el Deuteronomos de Moisès, la segona llei de Moisès. Llavors la història d'aquest llibre és una història molt rocambolesca. Fixeu-vos que aquí està Moisès, que per al 1200, que surt d'Egipte, no? I Moisès ja l'he posat en la línia aquesta d'Israel. La meva opinió és que Judà no s'havia mogut de Judà i no van a Egipte. I doncs segueix el seu camí sol. Aquí podríeu posar Judà, també el patriarca Judà. Segons la tradició posterior que tracta d'unir, perquè aquestos d'aquí s'aniran a refugiar aquí, quan es talla això, ja ho explicarem. Aleshores, doncs, com que al final es va unificar tot per aquesta línia, que ja se'n diu el judaïsme, aquesta línia, el judaïsme, doncs tot es va anar cap per aquí i llavors es va unificar tot. I es va unificar els fills de què? De Josep, que eren 12 fills, no els fills de Jacob, això. Els fills de Jacob eren 12 fills. Judà, Rubén, Gad, Asher, Neftalí, Manassés, Simeón, Leví, Issacar, Zebulón, Josep i Benjamí. 12. Aquestos 12 eren tribus i grups diferents i jo els he agrupat en dos i que al final els tres, per conveniències, doncs van suposar que eren tres fills de la mateixa pare, que era Jacob, aquest Jacob d'aquí. Si aquest Jacob és molt important, és a dir, per qui apareixerà més important Judà, però per qui tota aquesta part primera és molt més important Jacob. És a dir, tota la part de generació de la Bíblia és Israel, és la Bíblia d'Israel, sobretot domina. I en canvi després es desplaça cap aquí, al centre de gravetat, i això queda allà. Bé, doncs Moisès arriba aquí i aquest està tranquil·lament a casa seva. Si recordeu, això és així, oi? Aquella cosa és així. I Judà, aquí al Mar Mort, al llac de Genesaret, i llavors Judà està posat per aquí. I els altres venen d'Egipte, venen del Nil, doncs venen així, s'ho suposa, més o menys, i aleshores primer intenten arribar per aquí i no poden entrar. Això s'amaga, que s'enfronten ni res a Judà, però és perquè després aniran junts. Anar per aquí els presenta com si fossin només cananeus, que són els pobles que hi havia per aquí. Però tota aquesta part, en realitat, eren cananeus, tot la mà plana. Però aquí, sobretot, estava Judà la paraula, que és una miqueta massa així, que la part d'Hebron és la part muntanyosa. I van xocar, suposo, amb ells, o van xocar amb els cananeus. No se sap pas. I aleshores vam fer aquella volta que ja vam explicar l'altre dia, i que aquí hi havia Moab, i llavors hi ha tot allò del Balaam, recordeu el profet aquell, i al final doncs van a parar aquí. I Moisès mor aquí, mirant Israel sense entrar. I és molt misteriosa la mort de Moisès, que ja veurem aquí al final del Deuteronomi com en parla una mica. I és molt misteriosa perquè els jueus són molt cuidadosos, molt acurats dels sepulcres dels seus patriarques, encara avui dia. Hi ha peregrinacions al sepulcre d'Abraham, i de Sara, i de Rebeca, i d'Isaac, i de Jacob, i de tal, que tenen el seu sepulcre, i Moisès, que és el fundador, no té sepulcre. I si no va existir? O no va existir, o va morir de mala manera, que és la tesi del Freud, o l'han matat. Els mateixos, ells el fonen, o l'han matat. Amb disputes que van venir, o l'han matat ella, Arònia, ja varia. Bé, ja us ho vaig dir una mica l'altre dia, us vaig emocionar una mica. No se sap. Però això és el que pinta els escrits.
Doncs Moisès fa aquesta volta i ve per aquí. Llavors, Josué entra aquí. Aquí està Jericó, la famosa muralla de Jericó, oi? I aquí, doncs, entra Josué. I segons el llibre de Josué, que ja avui mirarem una mica, doncs Josué conquereix tot això, conquereix tot, i part d'aquí de la Transjordània també, i de les cases de Moab, tot això, i fa el gran inferent, no? Després ja veurem que no és veritat, però deixem-ho per un moment i és això. També Josué, eh? Moisès, i aleshores Josué aquí. És a dir, en realitat, doncs, aquesta part de Judà, que la part queden separades, encara estan separades, i Josué no hi entra. A més, Josué era un adorador del sol, i els que estaven per aquí eren adoradors de la lluna. Això era el desert, es diu desert de Sin, i Sin no va vegir més. Era la lluna. I hi ha notícies de que adorava la lluna, i d'ella va la famosa, allò de que Josué va fer parar el sol, i per això de la Déu es va equivocar, perquè va dir que el sol no es movia, i per tant tenia que parar-lo, i va dir que la Déu es movia. Doncs tot això ve d'aquí, del llibre de Josué. I això és que Josué era un adorador del sol, segurament. Doncs, Josué i altres, com passen altres, però no hi haurà llibre dels jutges, que ve a continuació aquí, eh? Josué, jutges, primer Samuel, segon Samuel, i en el Samuel apareix el primer rei, que és David. I David l'he posat al mig, però David venia de, venia de l'Anna d'aquí. David venia de l'Anna d'aquí. I llavors, primer va ser rei de Judà, i després va aconseguir ser rei d'Israel i va unificar els dos regnes. I queda el regne digueu-ho com vulgueu, d'Israel, Judà, o digueu-ho com vulgueu. I això és el que fa David aquí, reforma la ciutat de Jerusalem, que existia, que la pren ell, doncs, la part capital del regne, que estava just entremig, diguem-ne, de Judà i d'Israel. D'acord? Llavors, punt de Jerusalem al mig. I fa la unió. El seu fill és Salomó, que manté les dues franques unides. Però al morir Salomó hi ha aquí hi ha un altre equip, no són aquestes, són uns anteriors que no m'hi caben, eh? Jeroboam i Roboam, Jeroboam aquí i Roboam aquí. I comença una dinastia paral·lela, dues dinasties paral·leles, que estan explicades en els llibres dels reis, primer reis i segon reis. Si ja us vaig explicant tot, ho va seguint després, no? I aleshores, aquí passa una cosa molt curiosa. I és que aquest regne d'aquí, era un regne ric, perquè per aquí passaven totes les caravanes que venien de Mesopotàmia i anaven a Egipte. En canvi, això era un lloc molt aïllat, oi? Una miqueta com Castella, que estava a l'alta i molt fora de camí. I tot va per camins externs, i tot ho fa, tot va per aquí així, i allà les caravanes anaven així, o bé passaven per aquí baix. Però això s'ho saltava, perquè era molt fresca, perquè no es passava bé. Recordeu que Abraham estava aquí dalt, estava a Hebron, no sé si us recordeu que els reis aquests van fer la batalla a Tiral, els reis van fer la batalla aquella i va caure per sorpresa de dalt de la muntanya cap a la vall, que ell era un bandoler que estava amagat a les muntanyes, David també és un altre bandoler que està amagat a les muntanyes, i llavors després guanya Salomó, tenen la sort, fan un gran regne, David i Salomó, fan un gran regne, i segurament aquesta unificació només és a partir de David i Salomó, tot l'anterior doncs estaven allà a precari. I aquí creix molt aquest regne, i juntament amb aquest regne creix un altre regne aquí dalt, que és Fenícia, que són els que donaran el peu als cartaginesos després, el rei Hiram, el que va donar les fustes pel temple de Salomó, i que eren amics, tenien fills, tenien bones relacions comercials, etc. Bé, aquestes dues grans regnes, que Déu-n'hi-do com grandets que eren petits, perquè tenien rius petits, aquest només tenia el Jordà i aquest té un altre que es diu Orontes que fa així. I aquí està el Líban, el Líban i l'Antilíban, i aquí està Síria. Encara avui dia és així, això, Síria i el Líban. Doncs tenien dos rius petits, i per això són pobles petits. Antigament, 2.000 anys abans, 3.000 anys abans, hi havia Egipte i Mesopotàmia, que eren grans regles immensos i riquíssims, perquè tenien uns rius riquíssims. Tant el Eufrates del Tigris com el Nil, eren els rius riquíssims. Per què surten aquests dos regnes? Perquè atrapen Egipte en un mal moment en què havien tingut unes crisis internes terribles i Egipte estava per terra. I atrapen que Babilònia també estava per terra. Tenien unes crisis internes i van coincidir les dues crisis. I llavors, en aquest moment, aquestes s'aprofiten i creixen. Aquestes, sobretot, creixen pel mar. Tir i Sidó, sobretot Tir, l'estat de Tir, en la Bíblia surt moltes vegades, en els programes profètics de Tir i tal.
I els jueus fan rics per les caravanes, perquè aquest lloc és el lloc de pas entre l'Àfrica i l'Àsia. I l'Europa, l'Europa passa per aquí, venien baixant per aquí a Síria i entraven per aquí també. És a dir, per aquí passaven els tres continents, diguem-ne. No? I llavors aquesta part doncs, és molt rica perquè fan pagar aduanes, això es feia sempre. Sempre que es podia, digues. En aquella època, tenien contacte amb l'Ètia? Doncs sí, però molt indirecte i molt lent. I aquella època vol dir aquí, perquè aquí, no, aquí no, a veure si aquí el tenen ja molt més intens. Aquí baix ja, ja en parlarem potser una mica, el tenen molt més intens. Però aquí encara era, això estava molt aïllat. Però penso que potser abans s'havia tingut també, però jo estic parlant d'un temps molt determinat. Aleshores, doncs, després de morir Salomó, es pesen els dos regnes, i aquest regne és ric, i surt a les llistes dels de les cròniques de Síria i de Mesopotàmia, i al final doncs, a Síria i Mesopotàmia se'l menja, perquè era molt ric, era covejable, no? I se'l menja. I llavors això és l'acabament aquest. Aquest acabament, ara ja no recordo, em sembla que és cap al 750, em sembla. 750 aproximadament. Si algú té una cronologia, ho busqui, que fa totes les cronologies, us ho explica això. I aleshores, quan passa això, aquests, els sacerdots d'aquí són els que després es diran els levites. És a dir, a la tradició que ve després hi ha sacerdots i levites, com si fossin dues coses. I a més, si llegiu bé la distinció entre sacerdots i levites, veureu que els sacerdots són molt més importants que els levites. I els levites se'ls donen tancar i obrir portes, i anar a venir a l'aigua beneta, i cosetes, tocar campanes, diguem-ne, coses d'aquestes. Secundàries, però tot l'important té els sacerdots. Doncs aquests sacerdots són l'antic sacerdot de la banda del sud, i en canvi els levites són els de la banda del nord. I que aquestos, com que van a parar aquí i es troben que ja estava tot ocupat, els hi donen les coreanes, com fem nosaltres amb els immigrants, no? Els hi donem el que no volem nosaltres. I els levites queden aquí en mala situació. Aquests levites d'aquí tenien un avantatge sobre aquests sacerdots d'aquí, i és que tenien un gran profeta a dalt de tot, Elies. I aquí hi ha el rei Acab i el profeta Elies. No? Hi ha Elies, després Eliseu, i després una escola de profetes que se parla de la Bíblia, i d'aquesta escola de profetes surten els sacerdots. Fixeu-vos que és una baixada de categoria, però de categoria espiritual, per això ara. És a dir, és una decadència. Elies és la màxim presència de l'esperit en el món, en el món de la política, que s'ha enfrontat amb el rei Amor, que hem sortit amb la reina que deia Jezabel, que era Fenícia. I després Eliseu baixa una mica, els profetes de Benes baixen una mica i el David va baixant. És a dir, hi ha tota una tradició que va decreixent. Que quan nosaltres parlem de l'Eloista, estem parlant dels deixebles d'Elies i d'Eliseu. És a dir, que la font Eloista és aquí. En canvi, doncs, per aquí venia la font Llevista. I en aquest moment només hi ha dues fonts, la Luista aquí i la Llevista aquí. En el moment que això s'acaba, que s'ho mengen, no ho envaeixen els assiris, doncs fugen alguns queden deportats i altres fugen cap al regne del sud, que com que havien anat junts, tenien una certa, hi havia parents, inclús tenien relacions, perquè passen bastantes coses en aquest tros d'aquí, que no, aquí ha quedat molt petit, perquè ens passen uns quants, un parell de segles o així. I aleshores fugen cap a aleshores es troben els levites primer que han baixat de categoria, no han baixat, que han perdut ells internament el nivell espiritual que tenien. I el que ells escriuen, la tradició d'aquí, la tradició levista, ja és una baixada de l'ús estrictament d'Elies. I després encara baixa més. I aleshores ells arriben aquí amb la tradició d'aquí, és a dir, amb Judà, amb la tradició d'Israel. I es troben que aquí els posen també al marge, els marginen. No? I passen una sèrie d'anys marginats, en temps de sequies i d'altres reis que hi ha abans, tantes coses per aquí. I aleshores arriba un moment que ells descansen i s'inventen una trampa. Aquesta trampa consisteix en redactar la seva tradició, com ells veien a Moisès i no com els veien aquestos. Aquestos sabien de Moisès perquè havien anat junts aquí. Entenem? Per tant, la visió de Moisès d'aquestos és més llunyana que la d'aquestes que els hi ve directament. M'explico, no t'ho vull dir. Per això jo, tot el Pentateu que us he anat explicant, anava per la duista, i a Moisès el veia més per la via de la duista. No?
I a Moisès els salvistes el pinten, bueno, Elias el pinta com un profeta, però després la decadència aquesta el pinten com un sacerdot. Que els sacerdots solen ser la decadència dels profetes. És a dir, és una espècie de component entre aquest món i l'altre, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, doncs, que són pedagògicament no és dolent, és bo que hi hagi una societat que hi hagi sacerdots mentre facin la feina de passar la gent cap a l'esperit i que facin passar l'esperit cap a la gent. Entenem que no sé que siguin un pont, oi? Mentre facin aquesta feina. Però normalment tallen i manen i dominen la població. I llavors és l'opi del poble. Bé, ja n'hem parlat altres vegades. Doncs aquests levites es redacten totes les seves tradicions i la redacten ells, però fan la trampa de posar-les en boca de Moisès. I això és el Deuteronomi. I bé, també ho escriuen. I llavors quan el tenen escrit fan una trampa. I la trampa consisteix en entrar d'amagat en el temple en llocs que no hi podien entrar ells. I amagar aquest llibre a darrere del Santa Santorum, que era un lloc que només hi entrava el sumo sacerdot una vegada l'any. Suposo que les dones de feines devien entrar cada setmana, suposo. Ai? Hi ha un millor una dona que ho va posar. Això és una suposició meva, no? Com ho van fer, no ho sé, no sé. Però el que sí que se sap és que després de molts anys, potser 30, 40 anys, d'estar allà darrere del llibre aquell, doncs un sumo sacerdot va descobrir. I això ho explica la Bíblia. I no explica que era amagat pels levites, el que explica és que van trobar un segon escrit de Moisès que ningú coneixia. I llavors el van llegir, es van esverar els sacerdots aquests que eren de l'arbre d'ajudar i que tenien una altra tradició. No? Es van esverar per el que posava aquell llibre, que era molt diferent del que ells feien, aleshores se'n van anar corrents al rei, que era Josies. Josies, com tots els reis de llavors, com els nostres reis, que ja molts escrividors no sabien llegir ni escriure, segurament. Doncs això ja ho feien els pobres desgraciats, aquestes feines menors. Doncs ho va fer llegir, va reunir tot a la cort i va fer llegir el llibre solemnament. I quan el va haver llegit, va fer una cosa que és típica de la llegera oriental, que és estripar-se les vestidures i tirar-se sangre pel cap i no sé quantos, perquè aquest llibre, com solien fer totes les legislacions de tots els pobles d'aquells temps, al costat de les lleis, posava unes malediccions terribles per qui no les complís. No? I llavors van dir, això és terrible, i nosaltres no complim tot el que diu aquí, i tal i qual. I aleshores estan perduts, i no sé què. I llavors el rei ordena una reforma de tot el regne de Judàvia. És la famosa reforma de Josies que està posada aquí, posant-la al dia del Deuteronomi, quan el Deuteronomi és una trampa d'uns altres que havien vingut lateralment i tal. Però aquesta trampa, penseu que va junt amb la trampa aquella, per exemple, de Jacob i Esaú, recordeu que Jacob es fa passar per Esaú, que en la Bíblia aquestes trampes són beneïdes totes, perquè el que li interessa a la Bíblia no és fer moralisme, això s'ha vist després, sinó que li importa és la fidelitat a l'esperit de Déu. I aleshores els levites estaven més a prop de Déu que els judaics, que els sacerdots. I per tant, doncs, a la Bíblia li sembla molt bé que s'hagi fet aquesta trampa, vol dir quina importància donen a lo que és realment important. Es passen de la moralitat per una altra cosa que és més important que la moralitat. Això és important perquè avui dia l'Iglésia Catòlica ha tornat a caure en la moralitat. I en les pel·lícules i a tot arreu que es troben catòlics i protestants, s'entén per catòlic el que no es pot dissoldre matrimoni, que doncs, els capellans no es poden casar, que les dones no poden ser capellans i que no poden avortar. És a dir, hi ha 5 o 6 lleis que són típiques dels catòlics que ningú més els defensa. No? I llavors ser catòlic vol dir això, i la gent que està pel món com a missatge, com a testimoni de l'esperit, només reben aquestes 4 lleis que poden tenir la seva gràcia, o la seva desgràcia, segons com se mirin, però que no deixa de ser allò que deia Sant Joan de la Creu, nada, nada, en el camí, ni en el monte, no hi nada, ni en el monte, no hi nada, perquè per a la justa no hi lei. És a dir, l'esperit va més enllà de la llei. Això sortirà a Sant Pau, i ja t'hi has trobat com a pistola als romans, el tema aquest. Bé, és important aquest tema. Digues, digues. El Deuteronomi, però vol que la recorda? De Josies, d'aquest rei que et posa aquí, aquest Josies. Ho veus o no? Sí. Que això va ser l'any 622. Això aquesta data la sé de memòria, per casualitat. Entesos, no? Doncs aquesta font de levites, per tant d'eloista, degradat ja, ha baixat més. Se'n diu el deuteronomista, que és la tercera font. Però la tercera font és continuació de la segona, de l'eloista. Enteneu que vull dir, és una derivació d'aquesta. Perquè l'eloista s'acaba
amb la invasió dels assiris, és a dir, s'acaba amb l'estat d'Israel. I aleshores això s'escriu ja quan ja estaven ajudant. I ho fan de memòria, ho fan segurament rebaixat perquè estan en un altre lloc i totes aquestes coses, no? I el Deuteronomi és un rebaix de l'Eloista. I l'Eloista és un rebaix d'Elies. I llavors aquest rebaix també, així com a cosa d'entrada, m'interessa dir-ho, que ja ho he dit per segona vegada, però tornem-ho a dir, que és el tema del pietisme. El pietisme, ara he parlat del moralisme, com una cosa integrada en l'esperit, que no és tan alt com l'esperit, que és més superficial. I un altre aspecte, que no és tan ètic, sinó que és més psicològic, doncs hi ha el tema del pietisme. És a dir, quan la religió degenera, per una banda es torna moral i per l'altra banda es torna piadosa. I aleshores la gent que es considera religiosa, la gent que va a missa cada dia, la gent que reza el rosari, la gent que fa la visita al Santíssim, que fa el primer divendres de mes, que comunica per Pasqua, que no sé quant, tota una colla de pietats, actes de pietat, el trissagi, el rosari de l'aurora, les processons... Practicants. Exacte, el que en diuen pràctiques, bueno, pràctiques, practicar aquestes obres de pietat, no? I llavors les persones es tornen piadoses. Això ja ho treballarem més a fons, més endavant. Però és molt interessant detectar aquesta àrea social, diguem, aquest grup social, no? Que existeix. Abans existia molt més, ara amb la materialització de la vida i amb la crítica científica i tot això, molt d'això s'ha perdut. Però inclús s'ha acabat de perdre, perquè el Vaticà II, volent retornar a l'origen, ho va negar, això. I no s'ha tornat a l'origen i s'ha negat. És a dir, el rosari no el reza ningú, la confessió setmanal que es feia no la fa ningú, etcètera, perquè el Vaticà tot ho va reduir a la missa. És a dir, va dir que l'important era l'Eucaristia, que era la cosa cristiana. I bueno, això ja en parlarem de tot això, no? Però l'Eucaristia de totes les pràctiques de pietat és la més profunda, la més central, la més important de totes, i esclar, el Vaticà II va fer aquest esforç de tornar a l'essencial. Però com que l'essencial és essencial, doncs s'ha de fer tant, tant que si s'agafa com una hora de pietat s'ha de fer cada setmana o si pot ser cada dia missa diària, gent de missa diària, la meva mare està encara ara és de missa diària i de comunió diària si pot, si ara ja no pot anar i la guarden, però no li poden portar cada dia, però ella ho faria cada dia, no? Seguiria fent cada dia. I n'hi ha molta gent així, ara els que ho fan més això són els de l'Opus Dei, no? Sí, són els que compleixen totes aquestes coses, els quasi els únics, perquè abans ho feien els jesuïtes, però ara ja no ho fan gaire. Acaben el Consell de Ministres tenen la sacerdota. Tenen, no? El sacerdot de l'Opus Dei. Sí, tu donen rius, però els grans banquers de l'Opus Dei, doncs a les reunions de grup, s'ajonollen i diuen els seus pecats, se'n confessen a veu alta, etc. El Baxi Taverner, per exemple, fa això. Bueno, què? L'Agustí Xaló diferencia la moral de l'ètica. Diu que moral és tot allò que t'ensenya, o que s'ensenya, i que ètica és allò que surt de l'esperit. Molt bé. Però una cosa és l'esperit i una altra cosa és l'ètica. L'ètica surt de l'esperit però ja comença a ser una cosa més determinada, diguem-ne, més legalitzada, diguem-ne, no? I la moral sol sortir dels homes, m'entens? I uns són més bèsties que els altres i uns diuen que ve de Déu però ve dels homes, no? I altres reconeixen que la moral és de conveniència per una comunitat humana, que una societat que li convé, o els que manen de la societat els convé en unes tantes coses, les posen com si fossin dones morals. Però sí, són el doble origen, entens? Les coses poden néixer de Déu, diguem-ne, o néixer dels homes. I l'ètica neix de Déu, per dir-ho d'alguna manera, la moral neix dels homes, però es troben allà juntetes. L'origen és totalment diferent, però a vegades se semblen molt allà. Digues-ho. El pan d'autonomista escriu només l'autonomi o també... Quasi obert és més. Bueno, el llibre de Josué està bastant influenciat pel d'autonomi. El llibre de Josué. I en els llibres que venen després dels jutges i de Samuel també hi ha algunes processos deuteronomistes, però pocs. Sobretot és el Deuteronomi. I fixeu-vos que quin dia el tenim volint de cap, que és un llibre que està escrit l'any 622 i parla de fets del 1200. Com si els digués el senyor que hi havia en el 1200, que era Moisès. El llibre aquest comença, heus així les paraules que Moisès adreçà, comença així el llibre. Paraules que Moisès va adreçar a tot el poble d'Israel quan es trobava a l'est del Jordà, a l'estepa de l'Arabà, mirant a Suí, entre Paran i Tofel, Laban, Nacerot i Dissab.
quasi com si fos, ho diuen amb una precisió enorme, això ho coneixien tot molt bé, perquè hi havia anat tantes vegades, i van passar com autèntic, i no ho era. Per tant, fixeu-vos, a l'hora de llegir-lo, entenguem aquests dos nivells. Un és el nivell on es diu i qui ho diu, i una altra cosa és allò que diu, que és molt més enrere. Són 600 anys de diferència, que no són bromes, allà, i atreviment. Sí. Perquè aquella època no vivien molts anys, segons el vivien. No vivien molts anys, bueno, això en aquella època no. Ells parlen de molt més enrere. No podien viure tants anys com diuen que... No, però això és un altre tema que em sembla que l'hem tractat al seu moment, l'any passat, però si no l'hem tractat només et diré que s'ha descobert que a Babilònia hi ha dinasties prediluvianes i postdiluvianes. O sigui, a Babilònia un diluvi molt important, segurament va ser una inundació molt grossa, del Eufrat i del Tigris, que l'havia deixat tot per aigua, per terra. I llavors es marca molt la història de Babilònia. I llavors hi ha unes dinasties de reis prediluvians o antediluvians i altres postdiluvians. I llavors cada dinastia d'aquestes té 3, 4, 5, 10 reis. A l'Egipte passa igual. També hi ha dinasties, encara que no siguin antipostdiluvianes, hi ha unes dinasties i cada dinastia té uns quants reis. Aleshores, Israel, com que no tenia tants reis, perquè era molt més tardà, perquè això a Mesopotàmia és de 3 o 4 mil anys abans que no passa això que estem explicant ara, no té tants reis per posar i tantes històries. Llavors el que fa és posar a cada un dels patriarques, doncs si hi havia 10 dinasties a Babilònia antediluvianes, posa 10 patriarques, aquí posa 10. I si hi havia 10 dinasties, que eren uns 100 reis, no sé quants eren, doncs postdiluvianes, doncs hi posa 10 postdiluvianes. És a dir, des d'Adam fins a Noé posa 10 persones, i de Noé fins a Abraham posa 10 persones més, fins a mig del diluvi. I aleshores aquestes persones, cada una li posa, copiant de Babilònia, els anys d'una dinastia sencera. Li posa només amb una persona sola. A més, molts d'aquestes se'ls inventa. És a dir, se'ls inventa perquè hi ha noms històrics i noms inventats que es noten. Però això és llarg d'explicar, ja anem interpretant punt per punt de tot. Tots no sé d'any amb altres valents, amb tots els símbols. No, el mateix no sé, hi ha Abraham. No, però aquesta ja no hi ha dubte. Només són aquests que et dic jo, aquests que són al principi tot del Gènesi, com posa les dinasties, els patriarques primers, abans d'Abraham. Però Abraham ja no viu tant. Abraham no hi ha així, encara que tant que viu tant. No, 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 ja no és només això. Això només és un bunts que estan posats així i, a més, ara això que t'acabo d'explicar es va escriure aquí. Aquí. O sigui, encara hi estàs al Deuteronomi. Entens què vull dir? O sigui, això es va escriure quan els sacerdots van anar a Babilònia, van veure tot això, que això va ser el 587. Que això ja no ho han posat aquí. El 587 és el final aquest. El 587. Tot el que s'ha de Babilònia aquí. I totes aquestes dinasties de Babilònia estaven posats en columna i pedra. En pedres. Però les pedres són Egipte. Babilònia amb tauletes de fang, però no tenien pedra. No tenien fang. I està fet amb rajoles de fang. Entens? I amb escriptura cuneïforme. En canvi, la pedra amb jeroglífic i amb pedra. Bé, doncs jo només que volia dir-vos és aquesta baixada i aquesta mentalitat piadosa. Però aquesta mentalitat piadosa és com si diguéssim una espècie de brasa en què es manté el poble senzill, oi? Que en un moment determinat pot ocupar i sentir l'esperit, perquè és, és bona gent, diguem. És una cosa que es fa de bona fe, que es fa amb ganes d'estar bé amb Déu, no sé com dir-ho, estimar Déu, estimar la transcendència, estimar els altres. Aquesta gent que són piadoses quasi sempre, que són caritatives. Guanyar-se el cel. Què? Guanyar-se el cel, però també guanyar una mica la terra. Solen ser caritatives, fan obres de caritat, va junt tot això, no? És tota una mentalitat que, a més, no és pròpia d'Israel, eh? Totes les religions hi és, això. Els protestants, per exemple, després de la Luther, al cap de poc de la reforma luterana, es van tornar pietistes i encara ho són. Aquella comunitat danesa terrible, no? I a Amèrica, tota aquesta gent, els mormons i els aquests que ho veien. Bueno, doncs, que anaven sempre amb la Bíblia sota el braç, recordeu? I que per l'home era tan dur, i abans de menjar s'havia de llegir un tros de Bíblia. Tot això és tota aquesta mentalitat, eh? I estaven els catòlics, estaven els protestants, estaven els jueus, estaven els islàmics, també hi és. És quasi el dogma principal, són les cinc columnes de l'islam,
Són passar 5 vegades al dia, dejunar el Ramadan, donar diners als pobres, anar una vegada a la Meca i no sé quina és la quinta. Bueno, doncs, tot això pertany a aquesta mentalitat. És a dir, la idea és que hi ha una massa de poble, de, que no és poble, és massa, i aquesta massa se l'ha de tenir escalfadeta. I això és la pietat. I després ho aprofundirem més, això. Ja veurem, però parlarem dels pobles veïns, bé, etc. Però de moment que hi havia això. I és curiós dir perquè he posat això fins al final, perquè llavors aquí, quan tornen de Babilònia, els que estaven deportats, hi havia gent que no va anar mai a Babilònia perquè eren pobres, però si ja té Babilònia, hi havia de tornar. El que havien de fer és cavar la terra i pagar impostos. Però els rics i els d'això i els poderosos i tots aquests van ser tots deportats per por que no es tornessin a ser. I quan al cap de 50 anys, o no sé quants, van tornar cap als 500, oi? Doncs van, llavors a Babilònia ja no hi havia els babilonis, sinó que hi havia els perses. I els perses eren un poble totalment diferent dels anteriors. Era un poble europeu, era un poble semita, oi? I tenien una mentalitat molt més salvatge, molt més antiga, molt més, menys evolucionada, molt menys civilitzada. I per tant, molt més bon cor, i menys manies, i menys llibertat, i doncs era per això és salvatge, i és veritat, és pinjar la gent, a base de la, d'això de lletres de canvi, però molt, molt ben fet, oi? Però trinxen. Doncs els perses van deixar tornar, tenien por que es tornessin a insurreccionar i no els van deixar tenir política, diguem-ne, tenir sobirania política, però els van deixar reconstruir tota la part religiosa. Llavors van haver d'agafar la mania, aquests sacerdots d'Israel, d'aquests dos d'aquí, de manar políticament a través de la religió. I això és la font sacerdotal, que és la quarta. Entreneu, no? I la quarta surt aquí, la quarta font, que potser es posa en català una S, els alemanys posen una P perquè ells en diuen Priester, sacerdot en alemany és Priest, oi? La S, aquesta d'aquí que hem vist és la deuteronomista, i aquí hi havia la aduista i aquí hi havia la llevista, són les quatre fonts, d'acord? Aquesta que deriva cap a aquesta i aquesta que després es transforma en aquesta. La llevista dura, la llevista dura tot això, la llevista dura tot això fins aquí, la duista dura fins aquí, la tridònica dura molt menys encara, és un trosset que crec que sí, i la sacerdotal dura d'aquí fins a baix. Bueno, però llavors aquests sacerdots munten una religiositat molt diferent d'aquesta del Deuteronomi. En aquesta del Deuteronomi, una de les signes característiques que Déu passa a ser el pare, que estima els seus fills. I hi ha la paraula pietat, que jo dic pietisme, la paraula pietat, en llatí, no vol dir pràctiques de devoció. Pietat vol dir amor familiar. Això vol dir pietat en grec i en llatí. És a dir, s'explica en la Eneida, oi? Que Enees, que va fundar Roma fugint de Tir, de Tir de Troia, doncs quan fugia, que havien guanyat els altres, els aqueus i els pobres troians estaven ja perduts, i ell fugia cap al mar a escapar-se, doncs de repente se n'adona que havia deixat el seu pare allà dintre, i torna darrere, agafa el seu pare, se'l munt d'Egis, i és l'Ica de Neida que va sortir fugint corrent amb el seu pare, que hi ve en perill de la vida, i tot el que vulgui, salvar el pare que era vell. I llavors li diuen el Pius Enees, en l'obra de Virgili que diu la Neida, doncs en diuen el Pius Enees, perquè era l'home piadós, en el sentit que era, tenia amor filial. L'amor entre germans, l'amor de pare a fill, de fill a pare, o de filla a mare, de mare a fill, el que sigui. Això, tot això és pietat. I llavors això s'ha transposat a Déu com si Déu fos un familiar nostre, nosaltres fóssim familiars d'ell. I llavors surt la pietat amb Déu i aquí són els actes de pietat. Entenem? Però Déu és com pare o mare i és més tendre. És a dir, és una rebaixa de la profunditat que tenia l'esperit, però no deixa de ser una cosa fina dintre de tot, una cosa delicada, com si fes no? En canvi, això d'aquí no. Això d'aquí dels treballs serà una altra vegada una duresa terrible, una altra vegada no, però aquí ho inventen, perquè a Llevista no era tant. A Llevista era més polític, era més reis, uns reis mig profètics, i per tant encara tenien una certa gràcia, que això ja ens ho anirem trobant quan anem avançant. Tot això ho repassarem, no es creieu, perquè ara estem aquí nosaltres. Tot això s'ha de fer, tot això. I ara us estic avançant perquè no us perdeu. Doncs es munta l'etapa sacerdotal que serà terrible.
terrible. Eh? I penseu que la Bíblia la van acabar de fer ells, li van donar la impronta seva, i això ha passat després a l'Església Catòlica, i tenim tota la llista de papes, amb tot el centralisme dels papes, i tot això copiat exactament d'aquests sacerdots, que són els que es van inventar el del temple únic. És a dir, fins aleshores hi havia temples per molts llocs, encara que la Bíblia ho dissimula perquè ells ho han tatxat. A vegades se'ls escapa, de vegades, etc. I a més s'han trobat en l'arqueologia plantes de temples, el vessament d'un temple, tan gros com el de Jerusalem, n'hi ha una Siquem, n'hi ha una altra Jericó, una altra no sé on, una altra no sé on, una altra no sé on. És a dir, que cada ciutat tenia el seu. I en canvi es centralitzen el temple, de tal manera que només poden anar a missa cada dia els de Jerusalem, perquè els que vivien a la Quinta Punyeta no podien anar allà cada dia, oi? I ja no diguem els que estaven a la dispersió que hi havia, els que em faig per tothom. No? I aquestes no podien anar enlloc. Llavors s'inventen les sinagogues. La sinagoga serà el substitut del temple. Però és un lloc en el qual no es poden fer sacrificis. És a dir, no es pot fer acte litúrgic, acte. El que es pot fer és paraula, només. I la sinagoga, doncs, llegien la Bíblia, en comptes d'oferir sacrificis, doncs, tenien els rotllos de la Bíblia purificada com si fos un sagrari, oi? Els rotllos que tenien, perquè cada lloc tenien els seus rotllos, ningú tenia tota la Bíblia sencera, tenia molt llarga, i llavors no escrivien molt poc, amb un paper molt gruixut. No tenien paper de Bíblia per fer la Bíblia. No, això amb aquell paper són 60 volums que ocuparien d'aquí fins allà baix. Gràcies, tu sempre estàs d'acord i no me'n recordo mai. Bueno, gràcies. Doncs, aquests senyors munten una altra manera de fer en religió. D'aquesta manera és obligada i forçada des d'aquí fins a passat Jesús. És a dir, l'any 70 els romans arrasen Israel, definitivament. Encara hi va haver una altra arrasada, una mica més tard, de les 148, així, de tornar a haver un petit aixecament, no van tornar a tombar. I des d'aleshores ja no es va aixecar fins avui, fins al segle XX. Però és que els romans van prohibir els jueus anar per allà. No hi podien anar, estaven expulsats de la seva terra tots. Però això era horrífic. Llavors va ser la gran diàspora que se'n diu, no? Què? Els romans. I que van obligar els jueus a... Es van deportar tots. Estaven tips. Però ells van fer-ho amb altres pobles, els romans, oi? Però és que els altres pobles també no van lluitar com van lluitar els jueus. No. És a dir, l'any 68, aquí parla de l'any 70. L'any 68, tota Judea havia expulsat els romans. Els romans van venir a retirar de la lluita tan forta que tenien. I llavors els romans, com que són de molt lluny i eren molt escampats i tenien unes legions molt estudiades i tal, van retirar tranquil·lament, van preparar les seves legions, i llavors, s'ho van anar menjant tot. Els va costar un horror agafar Jerusalem, els va costar un horror agafar Maqueronte i el Massada, que són les dues grans fortaleses dalt d'una roca. Els va costar un horror venir de fer unes torres tan altes com la muntanya per posar-se a l'altura de les muralles. I això tot ho explica molt bé Flavi Josep, que és un jueu historiador, i ho té tot explicat, això. I a més és un historiador traïdor, es va passar als romans, allà. Havia sigut esceni durant un temps, explica molt la vida dels escenis, Flavi o Josefa. Mm. Bé, doncs jo el que volia dir-vos és que quan es van escampar tots els jueus pel món, a l'any 70, es va acabar el temple i es va acabar el sacerdoci, es van acabar els sacrificis. I només va quedar la pietat, i com a centre de pietat més gran i litúrgic, la Pasqua. Que la Pasqua té la gràcia, una gràcia que és molt graciosa, de que és una litúrgia nacional celebrada familiarment. És a dir, curiós, no? Una cosa nacional que no es fa una manifestació a la plaça d'Oriente, amb una bandera grossa així, sinó que cadascú la celebra a casa seva en la intimitat. I això és un dels secrets de la pervivència jueva per tot el món. Perquè tenen la nació entre la família. I això és molt important. Pensem-ho si volem fer una cosa nostra. No té relació amb el Nadal, això? No. Té relació amb la Pasqua. No, la relació la té perquè té molts noms i té coses que es fan a una altra, però la Pasqua no es celebra a casa, se celebra al temple. Però quina època de l'any també? Doncs si fan a la com nosaltres.
Dic, si fa no fa perquè hi ha una disputa per qüestions de calendari lunar o solar, i per exemple els catòlics i els ortodoxes tenen un dia diferent, però de poc, pocs dies de diferència. Però un dels motius de la separació és la celebració el dia de la celebració de la Pasqua. I bé, em sembla que els orientals van com els jueus, i nosaltres anem una mica diferents. Nosaltres fem el diumenge següent del plenilluni de març, no sé què, i ells fan el dia del plenilluni de març, no sé quines coses. Ja. Bé, són detalls. Però és curiós. Llavors, el curiós és que a partir de l'any 70 es recupera per tot el judaïsme fins avui dia aquesta mentalitat pietosa. I són piadosos, els jueus. Hi ha algun de tant en tant que voldria recuperar l'etapa sacerdotal aquesta, són els més integristes, diguem-ne, però la immensa majoria dels jueus del món són pietosos. Per tant, fixeu-vos, una cosa que es va colar com a trampa va acabar sent la que va dominar més. I amb això, doncs, acabo la introducció. Doncs com és això? La trampa? La trampa aquella que van fer per colar això del Deuteronomi, el Regne del Nord, que es van refugiar en el Regne del Sud, aquella cosa que va entrar de tres cantó, doncs va resultar que després de tota la història dels 2.000 anys últims ha sigut el que ha fet tothom. I encara avui dia no sé si algú coneix això. Jo no ho conec massa, però us adverteixo. Hi ha una cosa que... 6-1, penso. No, és un llibre bonic, per dir-ho. Això que diuen que Israel té un déu furibund, un déu que sempre fa amenaces i sempre fa coses terribles i tal, igual, un déu de trons i de llamps. Això, l'Èxode sí que ho és, però el Deuteronomi no ho és. Evidentment que posa maldicions al final, però això ho fan tots els pobles, no? A veure si ho veig. El 6-4. 6-4. Escolta, Israel, el Senyor, el nostre Déu, el Senyor és l'únic. Estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima i amb totes les forces. Grava en el teu cor les paraules dels manaments que avui et dono, inculca-les als teus fills, parla'n a casa, això del veïnatge, i tot fent camí quan te'n vagis al llit i quan et llevis. Lliga-te-les a la mà com un distintiu, porta-les com una marca entre els ulls, escriu-les als muntants de la porta de casa teva i dels portals de la ciutat. Això és el Shema Israel, famós. Són frases... Hi ha intents jueus tradicionals que porten penjant aquí la frase aquesta escrita amb un paperet. No sé si els heu vist amb rissos així. Sí, sí, sí. No, és altres es porten aquí damunt del cor, graven el cor, es porten aquí al pit. Jo he sentit cantar això. Sí, tu has sentit cantar. Fa poc? Sí, sí, ho canten sempre, és el seu cant favorit. Però a més, no sé, és molt maco, com el... És que a mi m'ho va dir una noia jueva i ho vaig anar a sentir. Jo ho vaig a sentir a l'església de Bona Nova. Home, la gent corrent al canto de més senzillet i després per cantar. No, però quan estava en grup era molt maco. Jo ho he sentit, però no me'n recordo, no ho tinc. I com es diu això? El Shema Israel. Shema. Com se diu això? Shema. S-H. Ah, sí. S-H. En català s'hauria de posar mix, però vaja. Per això. Shema, en jueu, vol dir escolta, que és com comença. Escolta Israel. Shema Israel. Doncs bé, jo quasi diria que ens podíem saltar tot el llibre del Deuteronomi. No, si voleu, ho faig una mica d'esquema. Terrorífics també, com? Hi ha trossos terrorífics també, sí. Pedregant ells i no sé quan. No, sí. Hi ha un primer discurs, que és del capítol 1 fins al final del capítol 4, que és un repàs de l'Èxode a l'estil de l'Aloïsta, i que doncs es passa en el Monte Horeb. Ells parlen sempre d'Horeb, que és una cosa que és igual que l'Aloïsta. L'Aloïsta no diu mai Sinaí, sempre diu Horeb. I és una cosa sorprenent. Què? Es refereixen al mateix. Bueno, això, aquesta pregunta no la sap ni Déu contestar-la. És a dir, el problema és saber si és el mateix d'això o no. Després els jueus que unificaran tot d'un diran que és el mateix. Però la meva opinió és que no és el mateix. Sinó que l'Horeb era la muntanya d'Elies. Que la muntanya d'Elies no era el Sinaí. Perquè Elies era del Regne del Nord. El Regne del Nord era la muntanya.
empeny aquí, allà a l'altra banda del Jordà. Perquè Elias era d'aquí, de Tisbé de Galat. I això és Moab, això és Amon i això és Galat. El dia passat us ho vaig posar. Doncs ell era de Tisbé de Galat. I aquí hi ha una muntanya, famosa, una muntanya molt alta, potser més alta que el Sinaí, que està aquí baix, fixeu-vos a quina distància. I allà s'explica que sota el peu de la muntanya es va refugiar i es va amagar a Elias quan el perseguien per matar-lo. No? I després va pujar a la muntanya d'Horeb, diu allà. I allà va tenir la gran visió de Déu, que després se la planteja també per Moisès i en el Sinaí i tot això. Però la cosa era d'Elias i era d'Horeb. I la meva opinió és que l'Horeb és aquí. Però el que passa és que llavors quan es reescriu i hem d'arreglar perquè siguin els reines del sud els que manin i que el que sigui sigui del Sinaí, perquè és el que venia i fundava tota la unió aquesta, i aleshores, doncs, perquè no se separessin els del nord, que ja tenien muntanya pròpia i tot, oi? Doncs aleshores van anar al pobre Elias 40 dies i 40 nits pel desert, no sé quants, fins arriben aquí. Entens? Per això els 40 dies i 40 nits sí, també són molt rodons. És a dir, jo explico que la diferència d'unes i les altres és perquè són dues muntanyes diferents, però tu pensa el que vulguis. Una altra cosa curiosa, molt interessant, a veure si aquí també queda reflexat, 4-10, en aquest primer discurs, 4-10, diu així, a veure un moment, 4, ah sí, aquí ho tradueix així, el Senyor m'havia dit, bueno, diu, recorda el dia que vas comparèixer davant del Senyor, el teu Déu, a l'Horeb. El Senyor m'havia dit, convoca'm el poble i els comunicaré els meus manaments. Així aprendran a reverenciar. En aquest convoca el meu poble és l'Irrinci, aquell famós. I aquí en la Bíblia francesa, aquesta, diu Assemble-moi le peuple. Assemble, és l'assemblea. Reuneix-lo amb assemblea. És a dir, és una paraula tècnica. Tècnica vull dir que no és una paraula comuna qualsevol. No? Volien dir assemblea, l'assemblea que es feia. I l'assemblea que el poble fa pel seu compte, per els problemes, ara la fa amb Déu. Quan diem Déu és del seu poble i és família d'ells, no? I ho diu en alguns llocs també, que Déu és família d'ells, o ells són família de Déu. Ho diu contínuament. I que no l'estat llenc digués. En quants de dos dies d'ostres és la Sant. La Sant, sí senyor. I què fa Sant? Vaig per fer programes. Però la conclusió nostra és que una comunitat humana que no té la transcendència dintre de l'assemblea és una mala comunitat, no anirà mai bé. És com el que deia Sòcrates, que Atenes, si no hi ha algú que cuidi de l'ànima d'Atenes, només se cuiden del cos, doncs malament res. Doncs aquí està dient tot això. Doncs a veure, si és el primer discurs. També una altra cosa curiosa, que si llegiu aquest primer discurs veureu que hi ha llocs de culte molt variats. És que no em podia aguantar, que el que acabaves de dir és molt fort. És molt fort. Té molta importància. Sí, és que ho has dit com a sí, aquest senyor fa una cosa que s'ha de fer, que ja no faig. És a dir, jo més aviat em faig com vergonya, i quan dic una cosa forta procuro passar així. Però no, és més sèrio, és més d'això parar-se i donar la importància a la cosa que s'ha dit. Però jo sí, sense tota la veritat, agraeixo que ho recalquis. No? Però i a totes aquestes menes de coses em costen molt de dir-los cap a fora. És que l'altre dia també et recordes que vaig portar una ressenya del diari de l'Avui, no me'n recordo ara de quin, i a més hi ha dit paraules ara, ja fets ara, però venia a dir això. Ja no me'n recordo ara quin. Que venia a dir que fins que el poble no, els dits no es retrobin no, i que ni de més veïnal i tal, i que això és la transcendència. Sí, sí. Què vols dir quan dius que si l'assemblea no es troba però no hi ha la transcendència dintre? Què vol dir per tu que no hi hagi la transcendència entre l'assemblea? Doncs mira, començant pel que deia ell, que hi hagi concòrdia, que hi hagi consens, que hi hagi diàleg i no només debat, que la gent no vagi a debatre els seus interessos, sinó que vagi a construir poble. Els 10 punts, aquests famosos, dona catalana, no? Perquè si no, no hi ha assemblea, Sí, hi ha una societat anònima. Ah, si hi ha això, vol dir que hi ha descendència. Hi ha, com diuen, això, quan convoquen a tots els accionistes, junta d'accionistes, ja. Sí, això és el que poden fer. Doncs van a
Vull dir, quan ja ho he sentit com una reacció d'alguna manera col·lectiva, ara són festes, les festes fan coses que no se li vol dir, no se li vol atribuir aspecte religiós, que se li diu en festa popular o global, o sigui, una nova iniciativa, no? Una nova... Saps què passa? Que a més aquí hi ha tot allò del profund sagrat, que el primer que s'ha d'aconseguir és que hi hagi ànima de poble, o ànima de barri, o ànima del que sigui, no? Que hi hagi consens, concòrdia. Però llavors hi ha el perill de que et quedis clavat amb el teu i que diguis el barri de tal és el bo i l'altre són els dolents. I això és perquè aquesta transcendència que no ha sigut prou transcendent. M'explico, perquè el barri de transcendència és fraternal amb els altres esprits. Els altres, i llavors van a un esprit encara més profund, un unitari. I així fins al fons de tot, no? Que seria l'ànima de l'univers, no? Però aquesta profunditat està dintre de l'autèntic esperit de qualsevol poble, de qualsevol comunitat, de qualsevol llar, el que sigui, i és tot, perquè l'esperit no és com la matèria, que les parts estan fora de les parts, sinó que està tot ficat una cosa dins de l'altra, quan agafes la nina i de russa, agafes totes les ninetes que hi ha dintre, a la vegada, no? Doncs l'esperit dels altres pobles està implícit dintre l'esperit del nostre poble, si no, no és autèntic esperit del nostre poble. Llavors això està fundat en l'amor, en la concòrdia, en la fraternitat, en la germanor, i el que vulguis. Jo vull dir que hem de tomar l'espanyol, saps què passa? El Botell, el Francesc Botell, no sé, tu no l'has conegut, no l'has sentit parlar, naturalment. Ell va pujar a la trona, allà a Cuba, va pujar a la trona, i Fidel Castro havia fet una llei que era contrària, segons ell creia, segons el Botell creia, era contrària als principis profunds de la humanitat. I aleshores era la festa més important de Cuba, que era la Virgen del Cobre, i li van encarregar el sermó amb ell, i el Fidel Castro estava en primera línia amb tot el seu govern i tal. I ell va començar així. Per amor a Fidel Castro, demano a tots els assistents aquí que ho diguin a fora, que ningú obeieixi aquella llei que va fer ahir. Per amor a Fidel Castro, perquè és una llei indigna del Fidel Castro. I el Gandhi... Que s'entén això? Mm. Què vol dir? I el Gandhi ens ensenya a estimar la llei. El que passa que és una paraula, això, estimar la llei. El problema és què és la pràctica? Què vol dir estimar la llei? Perquè s'ha caigut, els capellans han caigut molt a dir que l'enemic no és enemic, que som tots germans, això és mentida, que tots som amics, és mentida, no som tots amics, hi ha amics, hi ha enemics. I si l'amor a l'enemic, diguem-ne, dona com a resultat ignorar l'enemistat que hi és, això és fatal, és mortal i fatal. Llavors, com s'estima un enemic? S'estima d'una manera diferent de com s'estima un amic. Però també se'l pot estimar, el que passa que s'ha de buscar d'aquesta manera, i això he posat un exemple d'una cosa que el Gandhi dedica tota la seva vida a estudiar aquest problema. No ha de permetre a l'amic. Molt bé. No ha de permetre a l'amic que tu estiguis. No, no, perquè saps què va passar? Això és que li va passar al Pau, Francesc Botegui. Que quan va baixar de la trona, la policia el va agafar, el va ficar en un barco, i ara que el botar a Espanya. O sigui que no l'has trobat, saps? Va fer el cas. Bueno, hauria pogut presentar. Almenys a primera instància, potser després va fer algun efecte. Sí, però vull dir-te, no és necessari que l'enemic et doni permís per estimar-lo. M'explico què vull dir amb les seves obres. No, l'enemic com a enemic, com un tio que no estima, com un tio que no t'estima, que et vol fer mal, que et vol matar, el que sigui, aquest senyor l'has d'estimar. Però com l'has d'estimar? Llavors el Gandhi posa una sèrie de sistemes que nosaltres els tenim aquí treballats. Si t'interessa, doncs vaig fer un curs que ell hi va ser, i no sé si algun mes hi va ser, i d'aquí a l'estiu passat, no l'altre, a la Plana, tot un curs que l'estem transcrivint perquè es va gravar sobre la no violència, sobre com s'ha d'actuar en aquestes situacions, no? Però això és una cosa poc coneguda, no ens ho expliquen, no ens donen exemples, i l'enemic és el xinxi, prou. Què? No ha estat escrit. Sí, sí que ho està, però no... Però molt malament. I ara ja estem entegant que, vull dir, són 188 pàgines i jo vaig repassar-ne 20, però no he tingut temps de repassar-ne més. Hi ha molta feina perquè el que es parla i el que s'escriu és molt diferent, els que estan transcrivint ja ho saben. I aleshores, doncs, ara he trobat unes persones que em poden ajudar a veure si s'acaba això. Però hi ha altres coses escrites, vull dir, i a més es pot llegir el Gandhi, que ho explica millor. Bé. Per comprendre l'altre, les seves misèries, intentar fer-te'n el càrrec de cadascú és per tot una sèrie de circumstàncies, compassió, segurament, no? El joven amor i compassió,
I a partir d'aquí potser tractar-los amb amor ètic, que és amor... No, però inclús amb desobediència civil, és dir, fer el contrari de l'inquisplaçament, perquè el que ell t'ha imposat no és de consciència, no és de reactiu, que diuen ells, no el pots afrontar, i llavors el que fas és fer un acte de delinqüència contra aquella llei. Suposo que sense... Sempre m'ataques tu, eh? Sí, no, perquè jo tinc un problema de... De ser molt, com se diu, ara no sortirà la paraula, quan tu fiques en el cos de l'altre, tractes de sentir com sent l'altre, que jo faig molt aquest exercici. Se't fa impossible de banda. No, però pot ser, ara no sé la paraula, compte, la paraula que els diria, però que si vaig anar pensant i vaig veure que no podia entendre el meu enemic, o si pel la pell jo comprendré, no acceptaré que jo em posi en contra d'ell. I em vaig espantar, i ara encara acceptaré el meu enemic. Sí, però això és la interpretació fàcil, de la vora de l'enemic. Hi ha una forma de tractar l'enemic duríssima, duríssima, que és una autèntica guerra. Però una guerra diferent de completament de la guerra violenta. No, jo l'entenc a través teu, l'entenc, perquè no sé com fas. Sense odi. Què? Com ha dit el Lluís Plana, sense odi. Sense? Odi. Sense odi. Sí, sí, però és que només té de tenir actes, sí. Una de les coses bones, que és el que bastant tots plegats fem, és que quan una cosa a tu et sembla que no va, o un règim no va, o un senyor no va, doncs fes tu l'altre, no paguis impostos, fes les escoles d'autobús, fer una banca pròpia, que és el que se'n diu l'actuació alternativa, no? És, si no trobes el camí que ja no és bo, doncs fes-te'n un altre. I això normalment si es fa en una situació en què l'enemic mana, t'ho trinxen. Tens d'estar disposat a que t'ho trinxin, però tu ho has fet. Aquest és el cinquè grau, no? Que són del Gandhi. Això mateix. I jo m'hi poso el sisè, però si deixo trenc, llavors ja de la lluita mata. Quan t'ho trinxen i on d'allò, quan els cinc graonets no d'allò, llavors jo crec que passa que ja no estan a la lluita violenta aquest, no? Sí, no? Però és un altre tema, és el tema de la transviolència. Que bueno, no ho tractarem tot avui. Encara no és hora, no, encara no l'hora. De manera aprofito aquesta espècie de digressió que hi ha hagut per dir-vos que jo li dono al Manuel, i ell es desplegarà, li dono tres coses, que tu em sembla que les vam, o potser les tres, les vam esmentar altres dies aquí, van dir que tu vas dir, no sabia qui hi havia això, te'n recordes com ho vas dir? És a dir, un es titula com una llum, com un alè, com un perfum. Aquest no el conec. No el coneixes, aquest. Però de manera que aquí va sortir el perfum, el perfum va sortir d'aquest. Després un altre, que és un estudi del Vedanta dels indis, que tampoc el coneix. Que es titula El cim del Veda, hermenèutica suprema. I després un altre que diu Els noms del sense nom. Que tu coneixes? El nom? Sí. Doncs bueno, doncs això t'ho donen a tu. I si algú vol una còpia, doncs... o que se la tregui ell, o la treus tu, o què sé, o la fas treure, o no sé tant. Jo tinc un casset del nom del sense nom. Sí? Se el voleu. Tens un casset, tu? Tinc gravat, sí. No sé, no sé com, no sé com, perquè jo ho vaig escriure. No ho vaig pas dir. Sí, sí. Va. Ai, ja ho portaré. Va, a veure, potser m'hi confós. A veure. Va. Ja n'hi ha mi fent alguna fotocòpia. Bé, molt bé, Després d'aquest primer discurs que s'acaba cap al capítol 5, doncs hi ha un segon discurs, que a més té dues parts, trencades per entre mig. Aquestes dues parts, la primera és del 5 fins al 11, aproximadament. També convoca assemblea, és aquest el que parla del Shema Israel, i en aquest es veu que hi ha molts llocs de culte. Betel, Jacob adorava Déu a Betel, i Betel segueix existint, Eli i Samuel adoraven a Déu a Silo, i segueixen existint, Gedeó adorava a Ofra, Salomó adorava a Gabaón, etc. És a dir, es nota que hi havia molts temples, que és un moment que encara no s'havia fet la gran unificació. Aquesta gran unificació és la que porta al monoteisme rígid, que porta
que el tribut del temple, que porta el dissabte, que no es pot fer res més que en el temple i no es pot ni respirar gairebé. Ah, pot tenir conseqüències de tipus múltiple econòmic, perquè llavors concentren les coses, les coses de distribuir-ho. I tant, i tant. Hi ha d'inconvenients. Molt bé. De vacances. Aleshores, aquesta primera part del segon discurs, que s'acaba a l'11:32, és interrompuda per un gran codi. Un codi que segurament es va redactar en temps de Josies com un reglament, no? És a dir, els discursos de Moisès s'hi extreuen uns quants principis, que són els que regiran el poble políticament, no? I llavors també torna a parlar d'assemblea en el gran codi, aquest que va del 12 fins al 26. La segona part del discurs, és molt curiosa, va del 26 fins al 28, que allà, doncs, es veu que això és del regne del nord i no del regne del sud, posat que va sortir amb Josies amb el regne del sud, això ja, no? El regne del nord és Israel, i el regne del sud és Judà. Doncs explica, que explica les benediccions i les malediccions. Les benediccions pels que compleixen la llei i les malediccions pels que no les compleixen. I aleshores es veu que la capital del regne del nord era Siquem. I allà hi havia el pou de Jacob famós, que Jacob va veure l'aigua i el va venir en el seu temps, el Gènesi, etc. Aquest pou de Jacob és molt famós. I quan Jesús doncs, va anar amb la samaritana, aquella també va ser el pou de Jacob. Tot són relacions i coses que, diguem, ens piquen un llet a l'altre, no? Diguem, són coses que estan fetes per ressonar. Doncs a Siquem hi ha dues muntanyes bastant altes, una a cada banda, que són el Monte Garitzim i el Monte Ebal. El Garitzim i l'Ebal. I aleshores, doncs, diu Moisès, a l'acabar el segon discurs, que es posi la meitat d'Israel al peu de la muntanya del Garitzim, o la mitja muntanya, o a l'alt de tot, me'n recordo ara, i l'altra mitja muntanya a l'altra banda. Això és el capítol 27, verset 11. I aleshores, que aquestos vagin cantant les benediccions, i que a cada benedicció aquest canti una maledicció. I llavors estava Siquem al mig del capital, i anaven cantant-se les benediccions i les malediccions, així s'ha dit, de muntanya a muntanya que ells. Una cosa, una espècie de celebració litúrgica i tal. Però, evidentment, això no tenia res a veure amb Jerusalem, això era el regne de l'Alfa, i per tant és falsa indici de que anava així. I aleshores hi ha un tercer discurs, que són els dos últims capítols, últims no ho són encara, 29 i 30, que doncs no és res més que el final de l'arribada, diguem-ne, de l'exili, de l'èxode, de ser del Sinaí. I es fa a Moab, i allà Déu fa una aliança amb el seu poble. El tema que de l'aliança és un tema que és molt propi del Deuteronomi, més que no pas dels altres, perquè és com una aliança matrimonial, és una aliança pietosa entre Déu i el seu poble. Fan uns pactes entre si. Aleshores, en el capítol 31 es fa la lectura ritual, i aquesta lectura era el que avui dia se'n diu promulgar la llei, no? Que surten al boi. I a partir d'un moment obliga, no? Per la llei, doncs es fa una lectura oficial, es feia una lectura oficial pública, i llavors doncs allò s'obligava. El capítol 32 és el segon càntic de Moisès. No sé si recordeu, quan Moisès passa el Jordà, a l'acabar el pas del Jordà va fer el gran càntic de Moisès. Oi? I aleshores el Deuteronomi, per no ser menys, doncs li posa un segon càntic molt fort, també. Doncs, penseu que aquests dos càntics són part de molts càntics més que hi ha a la Bíblia, que estan escampats per tot arreu, i sobretot els grans càntics, que són els salms, que estan tots recopilats en un llibre, per la Bíblia, aquí els salms. Aquí. És un dels llibres sapiencials, els salms, aquest d'aquí. Els salms és un recull de càntics, però n'hi ha més de càntics, aquests. I són tots importants, tant uns com els altres. I són molt bonics, i són dignes de ser llegits, i molt interessants, molt consells, no? Quina era la paradicció? Quines eren? En vols alguna? Les benediccions no interessen, només interessen les paradiccions. Podria ser, escollir la visa? Que delic que soc, eh? Sí, dolent. 28? A veure, espera, 28? Una benedicció. En canvi, si no obeieixes el Senyor, el teu Déu, i no mires de complir-te els seus manaments i decrets que avui et dono, et cauran al damunt totes aquestes malediccions. Dos punts. No s'acaba de creure, que no llegia, no sabia de bé.
seràs maleït a la ciutat i maleït al camp. Seran maleïdes amb la buidor les teves cistelles i les teves pasteres. Seran maleïts els fruits de les teves entranyes i de la teva terra. Què vol dir això? Les cries de les teves vaques i dels teus ramats d'ovelles. Seràs maleït quan vagis a la guerra i quan en tornis. Sempre. Amb tot el que emprenguis, el Senyor t'enviarà la maledicció, el desconcert, les amenaces, i no et trigaràs a ser totalment exterminat, ja que t'has comportat malament abandonant-lo. El Senyor t'enviarà la pesta, que t'eliminarà de la terra on estàs a punt d'entrar per prendre en possessió. Et farà patir tuberculosi, febres, inflamacions i ardors. Enviarà una secada, bufaran vents xardosos i les malures s'apoderaran de les espigues. Aquests desastres et perseguiran fins que desapareguis. Sobre el teu cap. Segueixo? Oi, ja tens una idea? Clar que aquell pobre home s'ha fet escenes i de sobre. Bueno, va, va, això. Com aquest dona d'edició, es porta l'altre dia una pel·lícula. Si és que ja s'ha molt d'això, tant una pel·lícula de cinema d'un dels anys 20, que hi ha un cas que una filla li pega la mare la maleeix, i diu que mira per terra, que es perdona tot, que es perd tot, no sé què, i al final fa un pare de llinatge per recuperar la mare, perquè li tregui la maledicció de sobre, perquè si no, no... Tot un tema potentíssim, això, la maledicció. I ara, i venir, també, no? És que ella ve de Puerto Rico. Sí, que té que veure. Tu tens aquí una imaginació aquí, que s'ha descalfat recordant malediccions d'aquells. No, és que m'interessava explicar com maleïen abans. Sí, sí. Parla dels dolors. Malalties, sí, sí. Misèria. Sí, sí, molt interessant. Però no sempre que un estigui malalt vol dir que és una maledicció, no? O que faci mal... Fixa't, en català diem malalt, eh? Malalt. En català diem enfermo. Sí, queda maledicció, mal... No sé, què, no sé. Jo només recordo que vaig posar a l'escenari que ens llevava del baix i li va posar malalt l'endemà. Molt bonica, eh, la malalt, això del Josep Maria II. Ah, això són uns pares que van venir al curs de bubalística i ho van donar per jove al partit per si algú li interessa anar a visitar aquesta situació de Josep Maria II amb el film, no li encara, no ni m'hi havia fixat. Bueno, avui estem molt dispersos, eh? Que es feia com a direcció. No, si estic intentant acabar, encara queda un quart d'hora, que sí. Esteu tots fent uns sorolls de marxar, sí, de marxar, sí. Eh que sí? No, no, el que voldria és acabar. És dir, ho acabem així. Ara digue'ns una benedicció per anar tranquils. Però si tu ets una benedicció de Déu. És una benedicció, en el fons, és el missatge colònic que us està dient en aquell temps. Tu no estàs en comunió amb Déu, amb l'univers. Molt bé, molt bé. És un missatge geològic de l'univers, el missatge colònic. És molt correcte, perquè un mal o un bé pot caure per casualitat, però tot això, tot això de la desastre ecològic que va haver-hi, això no és un mal de casualitat. Llavors, això, ella m'ha fet tornar enrere amb les malediccions, però ja estava molt lluny, estava amb el càntic de Moisès i els salms i tot això, no? El 33, que és el penúltim, hi ha unes benediccions de Moisès. Unes benediccions de Moisès que són paral·leles a les benediccions que fa Jacob en el Gènesi 49. És a dir, i són interessants comparar-les, perquè van totes adreçades a les diferents tribus. I amb la de Jacob es veu com eren les tribus en temps de Jacob, i amb Moisès, ai, Moisès, amb aquí el Deuteronomi es veuen com eren els 622 o els 600. No? I és curiós, per exemple, que tracta molt bé a Jacob, i tracta molt malament a Judà, molt poc, no malament poc. El qual vol dir que encara són del Regne del Nord. Ho entreu? Perquè el Regne del Nord era el nostre de Josep, que està al Regne del Nord, ja? Sí. Està posat al Regne del Nord. I Judà està posat al Regne del Sud. Mm. Oi? I després tracta Moisès com a profeta, i això també és del Regne del Nord. O sigui que aquestes benedicions són molt indicatives de com estaven les coses en aquell moment. No parla de Simeó, perquè Simeó era una subtribu, una tribu petiteta, que estava al costat de la de Judà. I normalment anaven les 10 tribus pel seu compte, les del nord, i les dues tribus, que eren Judà i Simeó, anaven juntes. Però Simeó va ser tan petita que al cap de poc temps la va absorbir Judà, que a més hi era centralista de mena. I aleshores la va menjar. I aquí ja ni l'esmenta.
sigui, ja és curiós això també. Si hi havia en realitat nou que eren del nord, ja, ja ens les trobarem, trobarem un càntic molt més antic que aquestos i es veurà com estaven les tribus d'Israel, que és el càntic de Dèbora. Ja ens en trobarem, i aquest el llegeix sencer, perquè val la pena. Bé, a més és molt autèntic, aquestos són tots explicats, fent parlar Moisès, que els que feien 600 anys que havien passat i tal. En canvi, el de Dèbora sembla que és... I ara quan anem avançant, cada vegada trobarem textos que són més propis del moment que diuen. Yeah. En canvi, aquests estan antics, que parlen de coses tan antigues, estan escrits molt tardà. Bé, i finalment, el 34 és la mort de Moisès. La mort de Moisès en el 34, fixeu-vos que diu en el verset 6, Moisès, servent del Senyor, va morir allà en el territori de Moab, tal com el Senyor havia dit, va ser enterrat a la vall, en territori de Moab, davant de Bet Peor, però fins al dia d'avui ningú no sap on és el seu sepulcre. O sigui, no fan veure que sí, que el van enterrar, però ningú sap on és el seu sepulcre. I tingueu en compte, a part d'això, que tots els llocs sants d'Israel, que la gent va en peregrinació o en turisme a veure'ls, se'ls va inventar Santa Helena. O sigui que no són veritat res, no hi ha res de veritat. Perquè els romans ho van arrasar tot, ho van planxar tot, ho van desfer tots els signes jueus, els van trinxar. I molt més tard, cap al 300, això és el 70. I al 300, doncs, quan Constantí es converteix al cristianisme, la seva mare, que era Helena, doncs va anar allà a Israel i llavors va dir, aquí poseu el sepulcre de Jesús, aquí poseu el naixement, que ho veiem, aquí poseu això, aquí poseu allò, i ella pagant l'emperador va construir tot, unes capelletes, no, perquè si volés que era veritat. Aquesta cosa d'això. A més d'una època, aquests romans, una vegada que van fer fora, una vegada dominar i fer fora els jueus, van portar molta gent de fora. Sí. Bueno, però això que el Franco ho ha fet molt bé. Sí, això s'ha fet sempre, sí, es fa molt. Per exemple, hi ha molt abans, els assiris, quan van menjar-se el regne del nord, hi van posar uns de fora, que com era enorme, llavors jo també crec que hauria de ser aquí, doncs quan ve un de fora d'un lloc ha d'assumir la religiositat del lloc i no importar la religiositat d'on ve. I ho han fet, això es feia llavors. I els samaritans que estan entre mig del regne del nord i del regne del sud són emigrats de no se sap quin poble, portats pels assiris per ocupar el lloc dels que se n'havien endut. És un canvi de població. Els conquistadors dels espanyols quan van arribar a Amèrica van acabar totes les religions que hi havia. I no creguis que per no cristianisme a Grècia i a Roma van arrasar les religions de Grècia i de Roma. Vull dir que... Bé, i llavors en el verset 10, per acabar ja, no hi hagué mai, diu així, no hi hagué mai a Israel cap profeta com Moisès que conegués el Senyor i el tractés cara a cara. Que es nota que tenen una devoció per Moisès, de Moisès profeta. No del Moisès Campill, no del Moisès fundador de nació, sinó del fundador en el sentit jurídic, no? De nació, militar i tal, sinó que és fundador de l'ànima de Israel. Amb això acabem, falten 5 minuts, us el regalo. O me'l regaleu, també. Bueno, així ja tenim deures, no? Repassar tot això, perquè heu dit alguna cosa dels romans, que ens vas dir que repassessin? No hem dit res, no, només ella s'ho ha llegit, sí, perquè tu també ho has llegit. Sí, amb ella ho vaig avisar. I què opineu d'allò del destí dels jueus? Bueno, ho he dit una mica, no, això? El destí dels jueus en el món, la història dels jueus. No sé, no vull dir res perquè avui he sentit en mi... Bueno, és difícil. No, és perquè el prescollit, i m'ha fet gràcia això que has dit, no. Diu, un mateix Senyor per justos i pagans, vull dir, aquí està una mica el que hem dit, no? No són enemics, però bueno, aquí comença a venir una barra. Sí. Per això pensava que havíeu parlat d'altre. De fet, bueno, vam parlar. Doncs continuarem. Tenia la fe i les obres, també, no? Sí, i després el que els jueus, han estat condemnats temporalment perquè entressin els pagans en el joc. I ahir quan hi hagin entrat els pagans els deixaran en llavors també tirat a l'as. I parla del Sant Pau dels jueus. Parla del terme de l'escata. Sí, mira, això és allò que deies abans, que ja comences a tenir paraules que et diuen coses que abans et deies. Sí. La paraula convocar, que vol dir eclesia, assemblea, la paraula terme. Però és molt dens, jo no ho havia llegit mai amb aquests ulls. Ahir va sortir. I encara ho és més del que veus tu ara.
és distensíssima la Bíblia. Hi ha trossos que no els entenc, tampoc. Sí, és el mateix passa que quan llegeixen filosofia alemanya. Com que ells tenen molts filòsofs, tenen moltes discussions i cartes que nosaltres no sabem res. Llavors estan al·ludint a coses que no saps què van. I aquí també està al·ludint a... hi havia molta intensitat de discussions i d'escrits i de coses. Sí. I esclar, ells s'ho entenen, però tu vol que no has llegit tot. Diu que això és la diferència que hi ha entre carta i epístola, que la carta se... l'epístola se sap més, és més pedagògica, i la carta s'hi ha moltes... Jo crec que sí, epístola s'ha de dir carta de catòleg. No, és que he llegit uns comentaris bíblics, no sé com es diu el llibre, és un totxo, sí. En llatí es diu cartes, també es diu. I parla de les cartes de Sant Pau i diu això, la introducció a totes les cartes distingeix entre carta i epístola, que jo no havia sentit mai ni res. Tampoc ni crec que sigui important, perquè les cartes de Sant Pau també es diuen epístola. Sí, per això. Sí, llavors què hi ha de cartes? No. Llavors per què parla de cartes? No, no. Sí. Sí. Oi, allà ho desglossen i... jo ho fotocopiaré. Sí, passa que... Com es diu? Comentari bíblic internacional, es diu. Però hi ha moltes coses que no diuen res, però aquí són coses que no són importants. Però vaja, aquí això de la carta... No, no, jo no havia sigut.